Després d'un bon grapat d'anys dedicats a la música, el terrassenc Uri Rubio estrena ara una nova faceta com a escriptor i ho fa explorant l'univers de la ciència-ficció amb la seva primera novel·la titulada Desamor distòpico. Aquest projecte neix arrel d'haver deixat la música, vaig descobrir l'amor per l'escriptura i com que tinc molta influència de la ciència-ficció, no? Com Isaac Asimov o sèries com Black Mirror, doncs vaig explorar el gènere de la ciència-ficció amb relats que són independents i que tracten també d'històries profundes, d'amor i desamor, sobretot també, amb humor negre, ironia i aquest context distòpic, no? Músic, lletrista i especialista en comunicació, aquest terrassenc nascut a Sabadell ara fa 37 anys, debuta en el terreny literari amb 13 relats farcits d'humor negre, drames incòmodes i constants reflexions sobre el paper que ocupa la tecnologia en les nostres vides. Històries centrades en l'amor i el desamor, no només de parella, sinó també de relacions amb la família, amb els amics, amb la teva passió. I és una mica la reflexió d'aquest progrés tecnològic que a vegades tapa decisions que podem prendre com a éssers humans, no? Està vestit amb un tocs d'humor irònic, una mica àcids, no? Una mica absurds, per fer-nos també reflexionar de dir, ostres, realment volem anar cap allà, no? Però també hi ha relats bastant tristos en aquest sentit, no? De desamor, de tragèdia, però sempre en un context distòpic, futur, embolcallat d'aquesta tecnologia, que a vegades no és el millor aliat, no? Per trobar les solucions que volem. Una tecnologia que paradoxalment esdevé imprescindible per adquirir un exemplar de Desamor distòpico. I és que el llibre, que ha estat autoeditat pel mateix autor, només es pot comprar online a través d'Amazon, ja sigui en format de paper o electrònic.